L'aroma de la farigola per tot arreu arribava. Les pedres cobertes de molsa acollien ciclàmens i orquídies, i arribant a la garriga d'ullastres, allà hi dormia l'estepa i l'argelaga, el càrritx i el fenàs, sota un llençol de rosada que es trencava el seu pas. El silvestre gullastre anava tan bo allí dalt que feia la mateixa alçada que quatre homes un dalt l'altre. I com en un ball es mesclava amb aleterres de fulla estreta i estepa llimonenca, i més amunt en garbellons. A les grans clarianes, els pins joves es despertaven i els seus peus els matapolls i els més secs i assolellats arredals i creixia garriga de xiprell i romaní i una catifa de flors que embogien els sentits. Ja els estreps de la tramuntana guaitaven des dels alts murs, amb baluards amuntonats de pòrfir gris i obscur.